Bon dia, Jordi. Bon dia, David, què? Bé, on estem avui? On estem? Estem al Molí de l'Escala. De l'Escala. A la rotonda entrant a mà dreta, però la segona... No, o sigui, entrant per la rotonda, no entreu pel camí d'abans, com ens ha passat a nosaltres, que aparques dintre de l'estany. Bueno, però veus, fas el recorregut. Bueno, però s'ha de mirar tot, s'ha de fer el perímetre primer per investigar. Bueno, molt bé, avui. Segon episodi de la segona temporada. És veritat, el primer encara està allà, encara el tinc allà guardat a l'armari, però bueno, ja m'hi posaré. I avui tenim un convidat especial per nosaltres, perquè no estem acostumats a tenir un convidat així. Veníem per la carretera i diguem, hosti, David, tu també tens mal de panxa. Dius, vale, pues així estem allà mateix, no és que haguem menjat res raro, és que anem tots allà mateix. Sí, Espartac Peran, Espartac. Bon dia. Què tal? És molt de matí, encara. Molt, no? Havíem quedat a les 9:30 i hem dit, no, què a les 9:30? A les 9. Sí, anem més adormits encara que... Jo, quan més gran em faig, més puntual em torno i, per tant, si hem quedat a les 9, jo a les 7 ja estava despert, saps? Sí, pensàvem, venim 20 minuts abans, som uns professionals del sector. Sí. Bueno, no tothom ho és, No tothom ho és. Això de la puntualitat és un món... Ja m'ho crec. Hi ha molt pocs puntuals. Sí, tu, de fet, m'has enviat un missatge a 2:45 del matí. Sí. Ostres... És veritat, ens estem fent grans perquè això abans no ho haguéssim fet mai. És bo. Sí. Doncs, Espartac, primer de tot, moltes gràcies per donar pel teu temps, perquè el temps és hora, que diu aquell, i que puguis dedicar-ho doncs, amb gent com nosaltres que intentem començar amb això, sense cap pretensió ni cap ambició, simplement, passar-ho bé, trobar gent, parlar de temes diferents del món de cadascú. Doncs agraït-te molt això, sobretot aquest temps, vale? Gràcies a vosaltres. Comencem? Comencem. De vegades no tinc raó i no passa res, De vegades no tinc opinió i no passa res, De vegades em contradic i no passa res, De vegades em tiro enrere i no passa res, Vale, Espartac, doncs no sé, hem fet una mica els deures perquè, aviam, tots et coneixem de la tele, no? Telenotícies, el Trànsit, el divendres... El Bocamoll. El Bocamoll, veus, aquí no he fet... Sí, segur que ho vaig veure al seu moment, però tinc molt mala memòria i no me'n recordo de com anava. Però bueno, i també amb en David ens preguntàvem també per això, o sigui, et coneixem TV3, tothom t'hem vist, tothom sabem què has fet, més o menys, no tenim una trajectòria gravada al cervell, però abans d'això va haver-hi coses, no, també? Abans d'això vaig tenir uns pares que van decidir fer-me, que això és important, perquè tu imagina't que no més enrere del que... Doncs abans d'això és una història similar, però al món local, diguéssim. Perquè per mi, treballar a la televisió local o fer el que esteu fent vosaltres, malgrat que us ompliu la boca de no som professionals, no en sabem, és una cosa íntima, tal, el món local, el món que feu vosaltres, és exactament igual que el món professional. L'únic que varia és l'experiència, una miqueta més, i la tècnica, si tu vols. Ara aquí, si haguéssim Catalunya Ràdio o RAC1, hi haurien uns micros doncs més bons, més grossos, i amb un peu i amb no sé què, i un tècnic allà baix que ens aniria regulant, no? I per mi això no és una tonteria ni una evidència, per mi és molt important. Llavors, l'Espartac, abans de TV3, estava a Televisió de Mataró fent això, aprenent. Jo me'n recordo, ho he dit moltes vegades, però per mi és important que un dia vaig convidar l'Antoni Bassas i molt jovenet jo, ell feia el matí de Catalunya Ràdio, però també molt als inicis d'ell, i el vaig anar a buscar a l'estació de Mataró. Jo el anava a buscar amb voluntat de que vingués amb cotxe, jo anava amb el meu Vespino i el portaria a la televisió. No, va venir en tren, me'l vaig carregar en el meu Vespino, per tant fotia 2 Espartacs cap a l'aire, no? Per allà a Mataró, sense casc, aquella època, arribem a Televisió de Mataró, el sec amb un lavabo, amb un vàter, perquè era la nostra cadira on maquillàvem. Vale. I el vaig maquillar jo. Li vaig preparar, evidentment, el guió jo de l'entrevista i el vaig entrevistar jo. Hòstia, això té una
és com una metàfora del món local, que és que tot t'ho fas tu. Clar. Per tant, quan arribes a TV3, hòstia, jo crec que estàs molt més preparat. Què vol dir més preparat? Que tens una manera de fer diferent a molts altres que han sortit segurament de la universitat i mai han tocat cap mitjà de comunicació, i per tant ajudes al càmera a carregar, una cosa tan bàsica com aquesta, o et prepares d'una manera determinada les entrevistes perquè ja en tens el cul pelat. Jo sempre dic que és el mateix entrevistar a l'alcalde del teu poble que el president de la Generalitat. Si tu entrevistes malament el teu alcalde, entrevistaràs malament el president de la Generalitat. Si tu ets incisiu amb el teu alcalde, ho seràs amb el president de la Generalitat. I així, no? Per tant, l'Espartac de petit era així, al món local. Perquè jo, ho podeu haver llegit malament, però dic, va començar molt jove, a 14 anys, pot ser, que posava? Sí, vaig acabar allò que en dèiem l'EGB, Sí. 8è d'EGB, que ara seria segon d'ESO, no? Sí, bueno, de fet, ell i jo també vam fer l'EGB, vam I la fer majoria de gent que ens sí. escolta. Sí. Però vaig sortir i me'n vaig anar directe a preguntar en Lluís Lligonya, el director de Televisió de Mataró, escolta, vull col·laborar. I també en aquella època Cadena 13, que també vaig començar. Cadena 13 era el previ a RAC1, diguéssim. Vale. La ràdio privada de Catalunya era Cadena 13 i és el mateix dial que conserva RAC1. I ho tenia claríssim, perquè també feia això. Tu m'explicaves abans d'engegar micros que de petit gravaves, feies, no sé què. Jo també, tenia una gravadora i feia entrevistes. I la gent de Mataró tothom ho recorda. M'havies entrevistat que no aixecaves 2 pams de terra. Bueno, aquesta feina és passió, com totes les feines. Si no hi ha passió, no pots tirar endavant, no? No. Bueno, a mi em passa ara, per exemple, estem acabant de parlar amb Ràdio Quart, nosaltres som de Quart, poble de Quart, llavors, mira, ara són tantes les ganes que els hi vaig dir que és que vull fer coses, a Quart pràcticament no es fa res, es posa un ordinador, es posa la música, a més, sobre gustos, tot és respectable, però és punt, i els hi vaig dir amb tot el respecte a mi, no m'agrada, no és el meu tipus de música que fa tot si tu vulguis, perquè tot sigui el mateix. Clar, més lluny d'això, dic, feu alguna cosa més? I m'han dit, home, posant sardanes el diumenge, i dic, bueno, ja està bé. Sí, dic, i a part d'això, diu, el futbol del Girona. Dic, també m'agrada, però no fem res més a Quart. És dir, ostres, per què no fem alguna cosa? I m'ha dit, proposa. I a partir d'aquí els vaig dir, mira, m'agradaria molt, a Quart hi ha unes 50 entitats. Ostres, fem un programa d'un dia, el divendres, perquè jo treballo i no em dóna la vida més, i m'agradaria fer un programa on parlem de totes les entitats. Tots els divendres, no els repassarem totes, però, ostres, tens molta feina per fer. I només aquesta ràdio pot fer això. Exacte. És a dir, TV3 això no pot fer. Correcte. I vaig dir, ostres, per què no? I ara s'està acabant de parlar, perquè els hi va agradar la idea, no? Però vull dir, que ho fas sense ànim de cobrar res, sinó que ho fas amb totes les teves ganes, que sé que em van dir, ostres, però has fet mai... I dic, home, professionalment no tinc experiència. Precisament el que vull treure d'aquí, el rèdit que vull treure d'això no és econòmic, sinó és tenir experiència, no? Es guanyes això, sempre guanyes alguna cosa, sempre exigeixes alguna cosa, és la gràcia. Més que tenir experiència, o viure l'experiència, fer-ho perquè t'agrada i fas allò pel teu poble. Ostres, que vull fer això per Quart. A Quart no es parla de les entitats. I no és un mal menor, és a dir, fer alguna cosa sense cobrar ni 5 per la teva ciutat, pel teu poble, també és una cosa que tota la vida ha funcionat, no? I s'està perdent, és a dir, moltes vegades el primer que preguntes és quan cobraré. Sí. I abans de cobrar has d'aprendre, no? És allò, el peix que es mossega la cua. Has de demostrar moltes coses abans de dir, no? No, però sobretot ja no per demostrar, sinó per aprendre, de dir, hòstia... Però vull dir, tenir una espècie de currículum, vull dir que no pots aparèixer del no-res i dir... vull cobrar tant, o quan cobraré. Bueno, espera, jo te vull veure, vull saber qui ets, què fas, com funciona, no sé el que... Bueno, mira, ara mateix som en un restaurant, no? Jo hi ha una feina que admiro molt, que és el tema dels cambrers, no? I les cambreres. Hòstia, és una feina que un pot arribar a pensar, de dir, hòstia, no cal gaire nivell o gaires estudis per ser cambrer, tothom ho pot fer. No. Hòstia, és un ofici molt important. És el de servir i el de saber comunicar. I llavors te'n vas a molts restaurants, molts bars, i tens gent que no té cap tipus de gràcia i el que faries és aixecar-te i marxar. Ja, per més bo que sigui el menjar, per més maco que sigui l'entorn. Sí. I per molt que t'hagis gastat tu d'inversió d'espai, tu pot costar una picosada el tema de l'espai. Si el cambrer al servei no és... Clar, però hi ha dues coses, aquí també és molt important que el cambrer estigui ben pagat pel propietari, per tant que conservi aquell que és bo, no? I que el cambrer tingui un punt de professionalitat d'això, de coneixement, i això només
s'adquireix amb l'aprenentatge, aprendre. Clar, són d'aquells tipus de feines que es consideren passatgeres, no? Ostres, per sortir del pas o per pagar els estudis o no sé què, doncs vaig a fer de cambrer, que pim-pam. Però, sí. I no dona mai el peu a professionalitzar-ho, no, suposo que pagant bé i dir, bueno, jo soc cambrer professional, és a dir, totes les característiques que ha de tenir, jo les tinc, tots els coneixements, totes les coses que he de saber, i a mi hi puc mantenir això, m'agrada mantenir-ho perquè el sou que tinc, que és al final un dels objectius, és correcte i és la persona que té contacte amb el client. És a dir, el jefe moltes vegades no té contacte amb el client. Sí. Per tant, aquest tio o aquesta noia t'ha de salvar la vida. Ha de tenir un bon tracte, perquè és que si no les taules seran buides, no? Jo la feina que faig, jo soc assessor de serveis a un concessionari, a Fornells, i bàsicament també és una mica això, no? Ser la cara visible, és que el que tractes directament amb el client i te n'adones de que evidentment tu quan portes el cotxe al taller el que vols és que te l'arregli, no? Que et surti el més barat possible, no sé què. Però prima molt més com tractes el client, que l'escoltis, que vegi que tu t'interessa el que t'està explicant. Hosti, aquest senyor s'ha legat el cotxe sense bateria, el que sigui. I és diferent que tu li diguis, bueno, doncs molt bé, doncs esperes aquí, que ara li poso la bateria i no m'atabali, que tinc feina. O que deixis que t'expliqui, ostres, perquè aquest cotxe el vaig comprar, no sé, bueno, no sé. Hi ha tota una sèrie de coses que dius, això la gent ho aprecia molt més a l'hora de valorar el servei que no pas si després has pogut arreglar el cotxe en el moment o més tard. Exacte. I que els hi digui sobretot la veritat, bueno, són coses d'aquestes que dius, sí. És tan fàcil com tractar bé la gent, i això és crucial. Això és bàsic, i això no ho fem moltes vegades. Jo, Espartac, volia saber el pas aquest que vas fer, perquè després vas anar a Catalunya Ràdio, no? Abans... Catalunya Ràdio i TV3 més o menys és l'arrencada de la mateixa època. Vale. Sí, perquè jo recordo, feies el TN? Una època? Jo el Telenotícies migdia al vespre no l'he fet mai. No. Jo feia el Telenotícies nit. Vale. Jo feia el cap de setmana, estava tot el cap de setmana a TV3, de divendres a diumenge, de 7 del matí a 2 de la matinada. Llavors allà estàs treballant a la secció de societat, i a la nit, quan acabava el TNVespre, el que fèiem era quedar-me jo i una altra persona, que era un realitzador, i fèiem el Telenotícies nit. Vale. Que també es feia entre setmana. Tot això era previ al 324. Vale. I per tant aquella és la meva experiència passant per allà. No m'interessa gaire, per això. Vale. És a dir, tot el que és informatius i... És un lloc que hi vaig passar, tant a Televisió de Mataró com també a TV3, però és un món també que... No, insisteixo, no m'interessa. M'interessa molt més la part d'entreteniment, els programes així més o culturals o d'entreteniment pur i dur, com va ser el divendres durant 8 anys recorrent el país. Matins també hi havies fet? Sí, matins estic fent el trànsit i societat als Telenotícies i el TN-nit, i en Cuní em ve buscar per fer una mena de família, que érem la Mònica López i jo, la Melero i en Cuní. Doncs quan arriba l'estiu, en Cuní em proposa que faci els matins d'estiu, i aquí és quan després surt el Bocamoll, que era un concurs diari que fèiem, com ara pot ser l'Atrapa'm si pots, que va ser molt xulo perquè el Bocamoll estic a davant i ara l'Atrapa'm estic a darrere, per tant estàs fent tots els papers de l'AUCA i per tant la formació és brutal. Clar, és que jo volia... Ara t'interrompo, perdona, però és que amb el que has dit abans de que començant des de baix de tot, o sigui, fent l'experiència, l'anècdota que dius amb l'Antoni Bassas i tot això, clar, llavors, quan vas, diguem-ne, escalant o jugant rols diferents, clar, tens un avantatge brutal davant d'aquesta gent que surts d'universitat, que sembla que ja hagis de saber tot això, quan la formació és molt important i tot, però realment l'experiència que tu adquireixes treballant no l'adquiriràs mai estudiant-lo. Clar. I això es nota molt després el que deies, el tracte que tens amb la resta de l'equip. No? Jo ho entenc així en molts aspectes, vull dir, jo què sé, jo vaig treballar molt de temps de salador a la sanitat i ja, diguéssim, els estaments són molt clars, no? Salador, auxiliar d'infermeria, infermera i metge, i llavors, clar, tu veies la gent que havia fet, que havia treballat, també he posat un exemple de carrera una mica raro, perquè ningú segueix aquests passos, no has de fer primer de salador i després infermer, però gent que havia passat altres passos, veies que la manera de funcionar i de tractar-te tu com a salador, que eres la planta baixa de tot, es notava molt. I això, ja no de cares individualment de dir, hòstia, m'agrada molt perquè em tracta bé, sinó veies com funcionava l'equip, funcionava molt millor, perquè ets conscient, tens empatia amb la resta de gent perquè tu has estat al seu lloc.
Sí, i constantment, com que som humans, ho hem d'anar recordant, això. Malgrat que ho tinguis molt clar, malgrat que hagis començat des de baix, No, clar. aquesta humilitat sempre l'has de tenir com en algun lloc del cervell per anar-te-la recordant, perquè el món és tan puta que et porta a pensar-te en no sé què quan fas no sé quantos, no? Sigui a la professió que sigui, no? Un que el fan cap de... Com que estem en un bar, doncs anem a recordar la feina, no? Parlàvem dels cambrers, doncs un que fa l'ascens, no? Jo què sé, cap de sala. Tracta el cambrer com una merda. Cuidado, tu eres cambrer aquí, T'agradava que el teu cap et tractés així? A vegades sí que surt el tiro per la culata, surt al revés, gent que ha estat puja a dalt i és el pitjor que et puguis treure a la cara. Per això ho dic. No és només això, també has de ser, tu has de ser humil, també has de ser, també has de tenir una manera de funcionar, un tarannà que acompanyis així. No? Jo crec que és un tarannà, una tradició familiar, un acompanyament vital, no? Que això no ho fa un sol, sinó que has de tenir una bona educació de pares que vinguin d'aquí, no? Vols que canviem de cadira? No, estic perfecte. Perquè No, vaig tapant així. Bueno, i el fet de sortir a la tele, de cares a fora al carrer, diguéssim, com... La gent et parla pel carrer per fer fotos i... Bueno, sempre amb en Coral fèiem broma de que amb ell li donaven la mà i el saludaven a la distància i a mi se m'acostaven i el fotien una hòstia, no? Ei, què tal? Hòstia! És a dir, el tractament aquest com si fossis de la família. I això sempre ho he sentit, i llavors això et comporta moments més xungos, que és que si vas a fer una copa de nit, ara això ja ha canviat, però si vas a fer una copa a la nit, a les 3 de la matinada, que et vingui un a fer el tonto, doncs, I a les 3 de la matinada hi ha molt... la cosa està envalentonada, no? Però si és a la tarda i al mig d'un poble, que et vingui una persona gran, que tingui una admiració brutal per la gent gran, i et faci un comentari, jo crec, un comentari bonic, i et tracti com si fossis un fill, no? Hòstia, jo crec que és un regal, no? Que et sentin com un de la família, perquè estàs entrant a casa de la gent. Hi ha un comentari molt divertit de la gent que és: jo no hi entenc, però aquest programa m'agrada o no m'agrada, que tu et fan una crítica. Però sempre ho acompanyen del jo no hi entenc, els professionals sou vosaltres. No, això és un comentari erroni. Els directius de les televisions no miren els programes de tele. I el que fan és gestionar la televisió i fer que la televisió funcioni en el futur. Però l'única persona que mira la tele cada dia de dalt a baix i segueix un programa és, especialment TV3, la gent gran. I la gent gran vol dir de 50 cap amunt, Llavors, i tant que hi enteneu. És a dir, hi ha molta gent que, jo me'n recordo de l'època de Divendres, que sabia quan estaves bé o quan no estaves bé. I tu et semblava que eres com un professional i de la mateixa manera que havies treballat en aquell poble, ho treballaves en aquell altre, no? Però la gent és tan seguidora de la televisió, i en aquest cas dels presentadors que sortien en aquell moment, o que surten ara, que saben detectar l'estat d'ànim, si hi ha alguna cosa al darrere, no? Malgrat que tu pensis que la pots tapar. Vull dir que la gent de casa hi entén molt de televisió, més que de vegades els directius. No, clar, a més, jo parlo des de l'espectador que sempre ha sigut, evidentment, no? I moltes vegades és el que dius, tu en treu tant a casa que sí que sembla que quan et trobes puguis tenir aquell excés de confiança. Sí, perquè sembla que el coneixes. Per tacte, dius, com vas? I tu qui ets? Bueno, que el coneixes amb un paper que fas, no? Per exemple, en Buenafuente moltes vegades, se li demana que faci un monòleg. És a dir, tu el trobes aquí, amb una taula fent un cafè que s'acaba de llevar i ja li demanes un monòleg. Hòstia, a més, en Buenafuente és un tio molt tímid. I clar, i tu, hòstia, però que desagradable o que poc simpàtic. Bueno, és que la gent té una vida. Tu no saps aquesta persona d'on ve. Potser ha tingut una discussió familiar, potser se li ha mort algú, potser ha trencat una parella. Poden passar moltíssimes coses, no? I per tant cal fer-se el cas. Jo intento sempre tenir una paraula agradable per qualsevol persona que m'ha vingut. Però mira com són les coses. Ara que vaig fer un llibre i en Coral també l'ha fet, se'n van a un poble a fer una xerrada i una senyora li diu: a tu, sí, que et vinc aquí, que em firmes el llibre, aquell emperant no, és molt desagradable, Hòstia, t'ho juro, sóc com sóc, dolent igual que tothom, Però no tinc una paraula desagradable absolutament per ningú.
Per aquí no m'enganxarà. A casa, no és que no m'enganxi, és que m'agrada tenir una paraula agradable, perquè és que jo no m'he trobat mai ningú, perquè aquests no venen, que et digui tu ets un imbècil, tu no m'agrada gens, tu ets un poca vergonya, mira, tinc un tomàquet i te'l foto per la cara. Aquesta gent no ve. Per tant, tots són comentaris agradables. Com tu no pots tenir un comentari agradable per algú que et ve, no? I la veritat, en general, gent pesada que dius, senyor, deixi'm estar, no m'ha passat. Llavors, hòstia, em va fotre a pensar, perquè, per exemple, el divendres són 8 anys per 350 pobles i ciutats de Catalunya a setmana per poble. Per tant, jo entrava dilluns al poble i marxava dijous. Tot el dia, al carrer. Per tant, a ulls de tothom. I el programa en directe al mig de la plaça del poble. Clar, que algú pugui dir, que aquest operant molt desagradable. Jo què sé, doncs mira... Vés a saber. Durant l'època de divendres em vaig separar, sí. I va ser una separació dura, no? Trista, més que dura, trista, no? Hòstia, doncs potser aquella senyora un dia em va trobar i li vaig fer una cara que ella li va semblar o va deduir que era desagradable. Noi, és que clar... Sí, no. Sembla que quan és conegut tinguis la responsabilitat de ser constantment aquella persona que veuen... Clar. Mira l'actor aquell, a la mierda. El Paco Umbral? No, l'Umbral, el programa de la Mercedes Vilá, diu que ha venido a hablar de su libro, però bueno, que també no dius el que diu a la mierda. Sí, però a la mierda és l'actor... No, ja sé què vols dir. Ens ha de sortir, perquè si no quedarem molt malament, Amb Sorbet Langa. Ves-hi pensant, ves-lo traient. Però és un actor, un clàssic del cinema espanyol i amb una xerrada se li acosta un tio i li demana o li diu alguna cosa sobre ell o li demana una signatura i ell el comença a insultar a la mierda. També ell deu tenir 70 llarguíssims i deu pensar, què passa? No, però devia tenir un moment. És que tu no saps, les persones tenim molts problemes a la vida, tothom. I llavors, quan tu estàs content, jo no ho estic, i tu ara et mires aquest sol, aquest jardí, aquesta taula, aquest esmorzar boníssim que estem fent, no? I per tu és la vida. Doncs avui per mi no és la vida, perquè estic molt trist, perquè m'ha passat alguna cosa que no em ve de gust explicar-te. O mira, m'he despertat i llavors cadascú ens ha de sortir l'actor. Vaig buscar mentre. És que jo no puc agafar el mòbil, perquè si agafo el mòbil se sentirà més el merder que apreta. Fernando Gómez. Va. Mira com són les tecnologies, que bones que són, Y cuando le increpan pidiéndole un autógrafo a destiempo, reacciona así. Si usted cree que tengo mal carácter, está en lo cierto. Lo tengo. Y muchísimo. Y mal educación. Sí, señor. Desgraciadamente soy una persona mal educada. No soy como usted. Yo la admiraba. Haga el favor de dejarme en paz. Hasta ahora la admiraba. Déjame en paz. La admiraba en paz. Pues déjame de admirar. No me hace falta su admiración. Clar, aquest actor estava fotut en aquest moment, no? Sí, sóc un maleducat i no necessito la seva admiració. Ha sortit de les seves caselles, dels seus papers, de tal, i s'ha de respectar, és a dir, no deu ser un tio així, deu ser un tio superagradable, però aquest dia, i el fotut és que aquest senyor ha mort, ha fet grans coses i només el recorda. Sí, el que pesa o el que surt o el que es ven és això que dius, ostres. No, i també tornant a això, a vegades també ja no és només que et vulguin una reacció agradable per part teva, sinó a vegades és allò que et facin fer allò que del que treballes, no? Jo que sé, amb Buenafuente, però és un monòleg, hòstia, clar, és com si... Jo em passa, jo toco la guitarra, soc músic, això vaig a tocar per ahí, faig versions i tot això fa molt de temps. I anar a algun puesto amb els amics, és igual, a casa d'una, dinar no sé què, hòstia, porta la guitarra, toca tal, toca... Canta. Al final, no em tinc ganes, he fet 2 bolos aquest cap de setmana, avui vinc aquí... Allò, i a vegades sembla... Aquí sí que m'he arribat a emprenyar, inclús amb gent de prop, i dius, ara no tinc ganes, no perquè em trobi, no per coses anímiques, sinó perquè, hòstia, i amb Buenafuente. I amb Buenafuente, hòstia, ara jo m'he deixat aquí fer-vos un espectacle, o sigui... Sí, perquè a mi no em cantes el cotxe. Exacte. A la dutxa. Ara he portat la guitarra, encara darrere... Mira. No, però un Buenafuente, per exemple, clar, ell no es fa els seus monòlegs, no? Té un superequip, i a més un tio així, que està treballant per tanta i tanta gent i tants països, no? Bueno, vull dir que és la consciència aquella de dir, hosti, una cosa és el personatge i l'altra la persona. Sí. Perquè
allò que dius, hòstia, li he de preguntar, què ha fet que vinguessis amb nosaltres? Perquè no és a dir, ni tenim un podcast allò que ens escoltin 10.000 persones, ni... Què et va cridar l'atenció? No, està bé la pregunta perquè un altre et podria dir no sé què, i jo és una cosa que la treballo molt. Primera, sense enganyar-nos, hi ha un món que és Instagram, que és un món brutal. És a dir, qualsevol persona et pot entrar i dir-te una cosa. Ja. I si és agradable, pots establir una conversa, no? Això, hòstia, jo recordo els meus inicis de tenir una agenda de telèfons de personatges VIPs que jo entrevistava, que allò et donava un caché brutal. És a dir, eres qui eres gràcies als teus contactes. Ja. I me'n recordo, no?, tenir el telèfon, no el mòbil, el telèfon de l'Amparo Moreno, hòstia, és nostre senyor. Carai. I enflotats. El fixe, El fixe. Enflotats. I en Joan Pera, i el Paco Morán, i el no sé què, i el no sé quantos. Ara no. Ara pots trobar 1.000 persones que et poden, si tenen confiança, et poden arribar a donar el mòbil d'aquest, d'aquell altre i de més enllà. I el més sorprenent és que ja ningú pregunta com has aconseguit el meu telèfon. Vale. Això és una cosa que també ha desaparegut. Abans era, hòstia, qui t'ha donat el meu telèfon? Sí, amb qui he de parlar, amb qui m'he de relacionar. Sí. Agafar el guanyar de confiança perquè m'ho pugui dir. Clar. I ara això no passa, és a dir, tu pots enviar missatges i una altra cosa és que responguin o no. Correcte. No? Llavors hi ha un element que és molt important en aquesta professió, que és el fer-te pesat. I quan diem fer-te pesat vol dir fer-ho sense fer-te pesat. És a dir, la insistència moderada. Jo per això... M'he fet pesat? No. Perquè t'ho vaig dir fa un any, poder, em sembla que era. Tu m'ho has anat dient i t'has anat convertint com present, però és aquesta insistència moderada, no? Val. Poc se'n parla també del copia-pega. Hòstia, aquest dia amb el... Hòstia, sí. Ah, bueno, sí. Sí, Tant tant com el quinquet de lata. És que jo li vaig dir, deixa'm a veure, perquè estàvem barrinant, hòsties, com és que perquè ell també va parlar, en David és això, és d'anar, ui, se li fot una cosa al cap i, hòstia, li va picant pic, i al final pot sortir o no, però quan surt, hòstia, que cara, no? I clar, dèiem, ostres, com és que això l'Espartac hagi accedit, a més que és allò, una cosa que diguis, ostres, sí, m'interessa molt, o és molt interessant, i ja parlarem, això ho diem tots, ja està. Però que sigui, ostres, quedem ja, fem un... Hòstia, i vaig dir, i vaig dir, hòstia, deixa'm veure tota la conversa. I clar, vaig tirant amunt i veig 2022, dic, vale, ja està, ja ho entenc. Sí. Sí, trobar el moment, trobar això també el compromís de dir, hòstia, quedem, però jo tinc un tema que és que tinc un pànic brutal, sigui qui sigui, siguis tu, sigui un de TV3 que ve a gravar alguna cosa, a l'oblit de la convocatòria. Quan era petit, vull dir, amb 14 anys, que començava una senyora d'un restaurant de Mataró, em va demanar si jo podia presentar una exposició que es feia al restaurant. Per mi això en aquell moment, hòstia, m'han demanat que sigui el presentador d'una exposició que es fa en un restaurant petit de Mataró. I en aquell moment, i durant molts anys, vaig ser peixater perquè ajudava els meus pares a la peixateria. I el dissabte era un dia de molta feina, és a dir, començàvem a les 3 de la matinada i fins a les 5 de la tarda no acabàvem. I això era el migdia. Jo vaig dir que sí, i llavors aquell dissabte, a tope, treballant a la peixateria, i quan eren les 3 o les 4, dic, hòstia, a la 1 era la presentació aquesta que havia de fer. Bueno, vaig quedar fet caldo i sortint de la plaça de Cuba de Mataró, on hi havia la peixateria, vam anar amb la meva mare al restaurant. Quan vaig entrar a la porta d'aquell restaurant, la dona, que podia haver sortit de moltes maneres, no passa res, era una exposició petita, no sé, va sortir enfurismada i em va atacar molt per la falta de professionalitat, de responsabilitat, de tal, com si hagués sigut allò el bolo de la meva vida que no vaig a... O sigui, allò que ara a la distància li agraeixo moltíssim. Això m'ha donat un plus de responsabilitat brutal. Sí, que allò que sembla inclús el que sembla una tonteria, un compromís molt... Sí, és el que diem. Era molt gran, en aquell moment, aquest compromís. Exacte. Però això, era un banc petit, era una cosa que dius, no va tenir una repercussió social de dir, ostres... Exactament. Però és allò que dius, ostres, si hagués sortit d'aquesta manera de tranquil, no passa res, tu haguessis subestimat o haguessis menys tingut... Soc capaç d'anar a Mataró, anar on hi havia aquest restaurant, perquè ja no hi és,
i col·locar-me just al lloc on vaig quedar clavat i vaig veure aquesta senyora que venia esbroncant-me i la meva mare darrere. Hòstia, llavors tinc molt de pànic això, per això he demanat 1000 vegades, escolta, envia'm un missatge, truca'm aquí, recorda'm que avui és el dia. Bueno, moltes vegades és innecessari perquè quan ho demano ja ho tinc apuntat a 30 llocs, amb un paper de cuina ho tenia apuntat a la taula del menjador, però per si les mosques. Per tant, acabes accedint, bueno, perquè hi ha una bona manera també de fer al darrere sense molestar, però hi soc, vaig demanar a veure si un dia, no sé què, pam. I també l'accessibilitat, és a dir, no havíem quedat aquí, havíem quedat en un altre lloc, et demano veure si pot ser més a la vora, tinc els nens que estan sols amb la meva dona, no vull marxar més estona del compte, em dius de cada 2:45, escolta, podem avançar una miqueta a les 9, sempre hi ha un sí al darrere, per tant, tot ajuda. Vale. Bueno, mira, és d'agrair aquesta proximitat Sí, home, sí. que hi ha hagut perquè de vegades sembla que no pugui ser tan fàcil, no? Tot i que la facilitat d'avui en dia és aquest Instagram que dius que és molt fàcil enviar un missatge i després hi ha diferentment de si el contestes o no, però no és fàcil per unes persones com ell i jo, doncs, ostres, tenir una estona agradable amb una persona com tu. Que guai. I l'altra, mira, teníem diverses preguntes i una d'elles era el llibre, perquè, bueno, jo inclús tinc el conte, que el conte el van llegir amb en Pau. Hòstia, a en Pau li va agradar molt, perquè en Pau ara té 6 anys i a més en Pau té autisme. I ostres, el vaig tenir aquella estona i em va ser més fàcil a mi. És a dir, em va servir més a mi que poder amb ell, per poder-li explicar un tema com aquest, no? Però em va agradar molt perquè... Per mi hi ha passos, no? Amb 6 anys no li va entrar, però potser li entra amb 7, potser li entra amb 9, jo què sé. No? Però em va agradar perquè va mostrar molt d'interès amb allò. També és una... Però clar, per això el ganxo, o jo com ho veig, és que quan tu tens 6 anys o 6, tu no... És evident que no, o sigui, la idea de la mort que costa molt d'entendre-la, hasta per als adults i tot això, no? És una, bueno, de fet, tot el llibre. Però el nen aquell, jo me'n recordo, és igual, jo quan tenia 6 anys o 6 tenia el conte de l'Urbano Ramon, i me'n recordo perfectament del llibre de l'Urbano Ramon, no em preguntes de què anava perquè no ho sé, però bueno, és igual. Me'n recordo d'aquell llibre, doncs en Pau tindrà aquell llibre sempre allà perquè tu li dones un valor, i quan a mesura que es va fer gran, si encara el té allà, pot anar, i cada cop vas pillant més, i captar aquesta idea de la mort, o el que t'ensenya el llibre, d'una manera tan progressiva, si és que acaba sent així, és que no ha passat el que pots dir. I a part hi ha una cosa molt important que per mi ja dona sentit al conte, que és que tu l'hagis entès. Per tant, a tu potser t'ha servit alguna cosa, no? I servir alguna cosa no és perquè hi hagi saviesa darrere el conte, sinó perquè tu hagis pogut pensar 2 segons amb la mort. I sobretot també els petits, perquè hi ha molta paranoia amb això. Escolta'm, és que clar, com ho faig? Aquest conte per quina edat és? Perquè, esclar, bueno, doncs mira, des dels 0 anys, que va bé, fins als 130. Fins als 130 anys. I si arribes als 135, poder... Sí, allò et deixa d'interessar ja. No, però vull dir, un llibre de la mort, o un llibre, o un conte, sempre et pot interessar, no? Llavors, el nen petit de 0 anys es fixarà que hi ha una nena allà al mig, i a la que en tens 6 et fixaràs que diu la paraula mort, que no l'entens, que te l'intenten explicar però no l'entens. Però almenys hi ha entrat d'una punyetera vegada la paraula mort a casa, que no està malament. Perquè llavors hi ha la por dels pares que diuen és que tinc por a traumar-lo. No, el que hem de vigilar és que el cony d'amic teu, que sempre té males paraules i sempre va carregat de mala llet que entra a casa, el nen no quedi traumatitzat a veure aquest personatge. Ni la gent que surt a la tele que té una mala bava que no sé què, ni el polític de turno que no sé què, ni aquest món que els hi estem deixant que no sé quant. Tot això són traumes negatius. Parlar de la mort, no. Parlar de la mort és poesia, és bellesa, és vida, és una cosa molt important, que són valors que els estem perdent tots. Tot això no ho estic dient per alliçonar ningú, m'ho estic dient a mi, Valors. Parlar a l'escola de la mort és parlar de valors. El que pots arribar a construir amb la mort d'un avi, d'una mare, d'un nen d'una escola, és brutal, és la millor classe que et pots imaginar. Hòstia, s'ha mort l'àvia d'aquest nen. Què podem fer per ajudar aquest nen? Perquè aquest nen està trist. Li fem un dibuix tots, i aquell nen que era al borde de la classe, o el més simpàtic de la classe,
fas que hi hagin unes dinàmiques a l'escola que canviïn totalment. Vull dir que es poden construir coses molt xules. En principi, del que seria un trauma o d'una cosa impossible, o de quin mal rotllo per un mestre, dir, hòstia, hi ha una mort, com ho farem? Doncs activem la creativitat perquè poden sortir coses molt, molt guapes. De fet, hi ha moltes cultures allò que veus com tracten a la mort o com celebren la mort, això, però no en conec moltes, però només me'n recordo d'una que munten uns ataúds, o sigui, una tribu africana, no sé si ho he vist mai, que munten els ataúds, però els fan ells, i algun té forma d'avió, l'altre té forma de no sé què, ho fan com una història i molt depenent dels gustos i aficions del mort. Vale, i això molt colorida, però és una passada, vull dir que al final és la interpretació que tu puguis fer, però clar, és molt cultural, no? És molt social. Sí, hi ha llocs al món que tu tens aquí un grup d'àvies que poden quedar per jugar dòmino, o avis, dòmino, o per fer ganxet, o per fer no sé què. Hi ha llocs al món, a països desenvolupats, que ja estem començant a trobar-se un grup de 10 àvies que estan fent la seva caixa. Ostres, vale. Bon rotllo, hòstia, com t'agradaria la caixa? Vale. Sí, al final t'has de quedar per sempre. Doncs, hòstia, doncs, mira, doncs pintaré... Sí i no. T'hi quedes per sempre relativament, perquè t'hi quedes per 4 dies, perquè la caixa es desfà. Sí. I no és una cosa menor que digui això, perquè de vegades dius, hòstia, enterrem a la meva mare, i el tio de la funerària et diu, què et vols gastar, 15.000 euros amb aquesta caixa barroca, o aquesta que és més senzilla, que val 1.000? I tu dius, home, per la meva mare, la de 15.000, com que tens molts calés, la de 15.000. Bueno, doncs, hòstia, el que t'hagis de gastar, gasta-t'ho amb amor mentre sigui viva. Al moment de la mort, una caixa senzilla, i encara ho poden ser més de senzilles, és el millor. Fa el mateix efecte que l'altre. És molt maco poder la foto final. Perquè si no parlem de la mort és això. Clar, et ve de cop i volta aquell tio que tu no has vist la mort mai a la teva vida i et quedes una caixa que en 2 dies estarà podrida. I no té cap interès de res. Un dia entendrem que hi poden haver caixes de cartró. Bueno, això em sona molt d'haver vist inclús ja coses d'aquestes, de caixes fetes... Estan picant molta pedra, la gent, perquè és un negoci molt potent, el de la mort. Llavors, interessa més vendre la caixa... I a més és allò que tens 2 dies, com aquell que diu, per fer la gestió, no? Que no tens temps o sigui, has de tenir el cervell dividit en 2 parts. La part emocional i la part racional, de dir, bueno, ara he de fer números, he de fer no sé què, mentre estic a l'altre costat del cervell està... Però això ens passa perquè no parlem de la mort. Si en parlem, i ell em pot explicar la seva experiència el dia que se li va morir el quantos, i tu, el dia que se li va morir, a mi no em passarà. És a dir, tots ens queixem de que t'enganxa allò a correcuita i en un dia i en una visita de 20 minuts has de decidir moltes coses, bueno, però si tenim una cultura, també ens ho prendrem d'una altra manera, també ho farem d'una altra manera. La cultura també hi fa. Jo me'n recordo el meu pare explicar-me en un viatge d'aquests que va fer, no sé si era Indonèsia o on era, diu, hòstia, de cop arribem a un poblat, diu, hòstia, pensava que hi havia un casament, diu, allò que t'apuntes, no? Diu, hòstia, i resulta que no, que estaven celebrant la mort d'un familiar i a més dura dies. Vull dir, tenen uns dies en allà i els van invitar, Diu, no, veniu que ho celebrarem i... Ostres, vull dir, és molt... I aquí ho fèiem, i això ho hem perdut. És a dir, podem fer referència a altres països, però... Salut. Podem fer referència a altres països, però això aquí ho fèiem. Aquí fèiem les vetlles, Exacte. I eren vetlles molt llargues en el temps, perquè es convidaven unes pastetes, bevies... Sense anar tan lluny, la meva actual parella se li va morir ara fa uns 15 dies el seu pare, i ella és de Colòmbia. I va coincidir doncs, que anava menys, el seu pare estava aquí, però ella estava a Colòmbia, i van fer les novenes. O sigui, anaven cada dia a casa de la seva mare, a casa de la seva germana, a casa seu, i feien les novenes, i ell m'ho explicava, sí, ara vindran a menjar, els donaran de menjar, i li vaig dir a la meva mare, em deia, sí, és que això es feia abans. Clar, jo no ho he viscut, però... Ho hem perdut perquè hem allunyat la idea de la mort perquè ens molesta. I a part perquè no dona diners. Si tu penses que existeix la mort, no vas a demanar una hipoteca, segons l'edat que tinguis. Ja. Ara pots tenir 120 anys i encara et fan creure que pots anar a demanar una hipoteca per 30 anys, no? Llavors, faig broma, però una mica és així. No. I què et va portar a fer això? Un periodista sempre mira, no? Tu et pots mirar aquí el funcionament del bar, com funciona, com es mou aquest cambrer, com entra aquell client, com aquell senyor de la gorra no sé què, com aquell altre fuma, i fixar-te en coses, i explicar-les, escriure-les.
Jo a casa, però no ho dic com a víctima, ho dic com a persona que viu i mira. La mort es va passejar per casa, no? I m'agradava mirar... Hosti, és que allà hi ha un ocell que està fotent-se al menjar. Apa, fa estona que hi és aquest ja sap de què va la però cosa. sap de què va la cosa perquè s'acosta al plat de dues persones que han anat a buscar més menjar i han deixat la primera càrrega... Tu diràs bufet lliure, jo ho sé que... Aquest sí que té bufet lliure. Aquest no és la primera vegada que ho fa. Ja, aquesta taula diu carn a l'empena. La mort es passejava per casa. Llavors és molt divertit amb la mort tot el que passa al voltant d'ella, no? Que és la gent que ve, la gent... el que diu, no? El que diu. Hi ha gent que sap dir, hi ha gent que no sap què dir, hi ha gent que es queda a la distància perquè té un impediment a acostar-se per donar el pes amb el condol, mirar el mort, mirar el que el vetlla, no? Els petits, de la manera que juguen al voltant de la mort, perquè és una cosa que ells no veuen tan transcendent, no? I tot això et porta a escriure. Sobretot el que em va portar a escriure és que quan una persona es mor, si hi ha algú que busca alguna companyia a través dels llibres, hi ha molta gent que escriu explicant les seves morts. I això serveix de molt poc a aquell que se li acaba de morir algú. És a dir, que jo et digui, hòstia, se m'ha mort el germà, i que tu em diguis, mira, justament avui fa un any que se'n va morir tota la família de càncer. Mira, és grossa que se'n mori tota la família de càncer. Però t'estic explicant que se m'ha mort el germà. Ara, jo estic amb correcte. I tu ara m'has de venir a dir que la teva família es va... Sempre hi ha la guerra del jo més, no? I escoltem molt poc, som molt poc empàtics, no? O de dir, hòstia, se m'ha mort la mare. Quants anys tenia, no? 95. Bueno, no, t'acabo de dir que se m'ha mort la mare. En tindrà 95 o 145. Sí. Se m'ha mort la mare i de mare només n'hi ha una. Correcte. Llavors ens podem permetre estar tristos i viure un dol de la manera que ens doni la gana, no? Tot això fa que, hosti, hi ha molta xitxa per explicar. Ostres, no, és interessant. Ja feia temps que el tenies al cap, aquest projecte. Aquest feia 20 anys que el tenia al cap, però no tenia els collons d'escriure'l, fins que un amic em va dir, posa-t'hi, sempre dius que no et cal fer un llibre, però fa molt que dius que no et cal, que això vol dir que et cal. I em va acompanyar amb el sentit de, tu escriu, jo aniré llegint i et diré a veure si està bé o no està bé i tal, i així ho vam fer i va ser un procés molt dur, perquè va ser molt dur, però molt bonic. Clar, perquè tu ets periodista, tu vas estudiar la carrera de periodisme. Sí, jo vaig fer el trànsit a TV3, era una feina que m'ocupava un res. La majoria era allò informatius i picar pedra, societat, amb les coses que passaven i tal, no? Però el que es veia per la tele era el trànsit, no? Quan vaig començar a fer el trànsit em preguntaven si era mosso d'esquadra o de la Guàrdia Urbana. Clar. El meteoròleg que és... No? Sí, el del temps és un meteoròleg, sí, el del trànsit ha de ser... El trànsit, un guàrdia urbana, collons. Un policia. Com a mínim. Doncs sí, soc periodista. Clar, és que, a més, aquesta és una altra, el saber escriure, no? Saber escriure... És que jo volia dir, aquest llibre, me l'he llegit, mira, me'l vaig comprar jo al Kindle aquest, el Tinder no, el Kindle. I hòstia, el vaig començar ahir, sincerament, vaig dir, hòstia, poder documentar una mica... Sí, bueno, perquè t'havia d'arribar abans, també. Però és un llibre que, sí, bueno, això és una història. És un llibre que acaba sent, jo llegir, dic, hòstia, és que estic llegint un manual de quan es morin els meus pares, el tindré allà a l'estanteria, bueno, l'estanteria no perquè és digital, però és igual, el tindré allà per anar buscant recursos, perquè és que ja està explicat molt, són conceptes constantment, no és allò, no és rotllo novel·lesc, que, bueno, una literatura complexa que la llegeix és molt maco, no s'entén perfectament, són conceptes clars i tu, hòstia, clar. Sí, és un manual, jo estic llegint un manual. Ni explicar, ni que per mi l'error més important que podia tenir un cop hagués fet el llibre és que algú em vingués i em digués, hòstia, Espartà, quina vida més xunga que has tingut. No, la meva vida és absolutament igual que la de tothom, no? L'únic que m'he fixat amb la mort, no? Uns pares que van perdre un germà meu amb 9 anys, no? Com viuen uns pares que han perdut una criatura, no? Una persona que perd una amistat, una persona que en principi és jove i aquell no tocaria que morís, no? Bueno, és igual, vas fent com un recorregut, però el que m'ha agradat més del resultat del llibre és això,
jo parlo de la mort dels meus pares, però que tu puguis pensar en els teus pares. Si s'han mort, pensis en ells, i si no s'han mort, això que m'acabes de dir ara mateix, de dir, hòstia, el dia que es morin els meus pares és un manual, hòstia, és el millor regal que se'n pot dir, que tu hagis marxat dels meus pares i pensis en els teus, que tu, com a pare, no se t'ha mort un fill, però puguis pensar i empatitzar amb uns pares que han perdut un fill. Bueno, totes aquestes coses, i sobretot una de les coses que em fa més feliç és que la gent se'l llegeix molt ràpid. Hòstia, mira que no llegeixo, jo no llegeixo gens, És que m'ha passat... Perquè és això, perquè és molt concís, no t'explica una història inventada, que dius, bueno, ha d'estar molt ben redactat, ha d'haver una introducció, un nus, un desenllaç, no sé què, i pot no agradar-te o a l'autor, la seva manera d'escriure, no és. T'estic explicant el que a mi m'ha passat, sense cap ànim de comparar la teva mort amb la que podia tenir, però sí. Perquè, a més, el tema no és que sigui interessant, és que és vital, anava a dir això. I és que tu llegeixes, és que precisament el discurs que tenia al cap era dir, jo no sóc un lector molt hàbit, però aquest llibre m'ha passat a començar ahir i ja vaig per la... una mica abans de la meitat. No, perdona, el 30, i crec que tu marca exactament el 35 o el 36%. I avui al dematí m'he aixecat a les 6 de ni son i dic, ara m'hi posaré. Però mira, m'he posat a seguir-te a Instagram. Sí, deixa'm, he fet els deures molt ràpid. Bueno, Espartac, Com ho teniu? Ho teniu bé ja? ho tenim fantàstic, ens ha agradat molt. Ho doneu per acabar? Jo crec que ho podem donar per acabat. Bueno, si no es pot fer el comiat ara, després. Si s'enganxa. I seguim, no? No, ens ha agradat molt, la veritat. La pregunta, t'ha agradat a tu? Ho hem fet bé, això o no? Sobretot còmode, no? De normalitat. Ara estem agafant una... Mira, això ho comentava ara que estic a punt de començar un altre cop un altre programa en directe. Demanava al realitzador que intentessin fer una realització bruta. I què collons vol dir una realització bruta? Ens hem acostumat que els directes són tan perfectes que no ensenyem les fissures, no ensenyem això, el sentit de que és un programa en directe, per tant que pot passar de tot, no? Perquè si en un programa en directe no pot passar de tot, no té cap gràcia. No té cap gràcia, és un documental, és una gravació i per tant ens hem d'acostumar a anar cap a les coses normals. Doncs res, no t'entretenim més, Espartac. Doncs escolta, us deixo aquí. Sí. Espartac, gràcies. No vindrà aquí, gràcies, Espartac. Quan veig que el vol